I imposa, sobretot. Vale. Imposa moltíssim un micro. Tu si vas pel carrer fent entrevistes o el que sigui, la gent, bueno, sembla que el vagis a matar. Sí, I en realitat sí. seria el A mi mateix això m'ha que... passat, A mi això m'ha passat, És un micro, Hòstia. vull dir... No porto una escopeta, saps? No. Porto un micròfon i no passa res, bueno. Vull dir, no passa res, és una conversa com el que dius tu, sense càmera, sense micròfon, seria el mateix. Però sí. Estic molt content perquè conversa molt interessant sobre podcast, anava a dir sobre periodistes, però bueno, més o menys comunicadora sí, no? Comunicadora sí. Jo em considero periodista, perquè ho soc, i comunicador. En el teu cas, Nina, comunicadora, sí. Però tu no... Jo crec que tothom pot ser comunicador. Bueno, clar, sí. Però, o sigui, sí, és una reflexió interessant, Però, clar, aquí hem de posar una mica de límit, sí, no? Clar, Sí. És a dir, tothom pot arribar a ser comunicador? Sí. Però, clar, tothom pot arribar a ser arquitecte, saps? Jo ara què? Ara em poso a dibuixar uns ara em poso a dibuixar uns plànols. Clar, que sóc arquitecte, no. No. Però Saps? jo crec que si tens un discurs potent, tens clar el que vols dir, jo crec que sí. T'ho prens en sèrio, tens una motivació al darrere, tothom pot ser un comunicador. T'entenc.